L'últim cop que vaig veure el Pasqual Maragall va ser no fa gaire, va ser a casa seva, ens va convidar a prendre cafè, estava allà amb tota la seva família, i clar, un quan va veure a un malalt d'Alzheimer, no saps com te'l trobaràs. Depèn del dia i d'aquestes coses. I aquell dia el Maragall estava molt divertit. I en aquella època nosaltres estàvem preparant un programa sobre la corrupció a Catalunya i jo portava unes imatges del famós dia del 3%, i ell l'únic que va dir, mentre reia, deia: "Ostres, jo estava aquí." I només va dir això. I jo vaig pensar: "Joder, si estaves." És a dir, crec que fins i tot la malaltia no ha aconseguit esborrar el Pasqual.